Jaume fa la literatura universal a primer de batxiller i vol recomanar un llibre que se diu El nebot del mag. A mi m'ha encantat i és molt recomanable per totes les edats. És molt interessant, ja que des de molt principi tu t'enganxes en la història i començant amb una mica de misteri, encara que llavors hi ha molta fantasia, i és el primer llibre de la trilogia, no sé què és, que se diu Les Cròniques de Nàrnia, supos que el Hobbit sempre té coses així. Des del principi ja t'enganxes en la història perquè hi ha un misteri amb el seu tio, amb l'oncle d'un dels protagonistes, amb una sèrie de nens que te tornen a un altre món, o una sèrie de personatges i unes aventures molt interessants que llavors donen peu als següents llibres, els quals també llegir i també vos recomano. A diferència d'altres llibres que el van intentar imitar, aquest el que té, que a mi m'ha agradat molt, és que recull una sèrie de gèneres i la història és impressionant, perquè té misteri, té fantasia, al final no t'ho esperes, i a mi m'ha agradat molt i per això us ho recomano. Mi nombre es Vladimir, estudio bachiller, primer bachiller C, en literatura universal. Vengo a hablarles de Voltaire, de un libro de Voltaire, un escritor ilustrado que se llama Candide y el optimismo. Es un libro que trata de un personaje, bueno, en especial del protagonista, que es un héroe que es un héroe optimista que cree que todo en el mundo es bueno, a causa de su protector en los primeros episodios, que es un filósofo, que le dice que todo el mundo es como tiene que ser y que está bien así. En todo el libro habrá una lucha entre lo idealizado y lo real, ya que Candide sigue pensando a lo largo del libro que todo lo que le pasa a él es por algún motivo divino y que todo de una manera u otra acabará bien. A pesar de que desde la primera línea el mismo libro le niega esta idea. Pasa muchas dificultades a lo largo de su vida, ya que es un plebeyo, pero bueno, recomiendo leerlo ya que te hace pensar un poco sobre lo que somos y lo que deberíamos ser, ya que podrías ser una persona buena, pero de todo te tildarían de tonto, o ser una persona mala y vivir feliz en la picaresca y todo lo que lo harías de esta manera.